Impuls al districte digital en l'antic edifici de Correus que rehabilitarà la Generalitat. Manifestació Oliva per a reclamar millors condicions per a les treballadores del SAT. El districte digital de Gandia avança i el fa amb un últim pas, el que donava ahir la Junta de Govern local perquè la Generalitat Valenciana compre l'antic edifici de Correus per a convertir-lo en esta seu d'empreses innovadores. Un punt estratègic en el centre de la ciutat al que es traslladaran aquestes empreses que de manera temporal s'han situat al costat del Casal Jove del Grau enfront de la universitat. La recuperació d'este centre de telecomunicacions situat en la plaça Rei Jaume I servirà també de motor econòmic i revulsiu per a Gandia, a més de ser un element dinamitzador en el cor de la ciutat. La Junta de Govern aprovava ahir el conveni entre l'Ajuntament de Gandia i la Generalitat Valenciana perquè l'administració autonòmica compre i rehabilite aquest edifici. Un espai que l'alcalde José Manuel Prieto ha detallat que servirà per a instal·lar el districte digital i un hub d'empreses on les startups del sector sociosanitari podran desenvolupar els seus projectes d'innovació al servei de la salut i el benestar. La Junta de Govern de Gandia va aprovar ahir el conveni entre l'Ajuntament i la Generalitat per a que la Generalitat Valenciana compre, adquirisca i rehabilite l'edifici de Correus com a seu del districte digital. Però no solament. Anem a convertir-lo en el gran element de dinamització del centre i un dels elements principals de la ciutat de Gandia, capdavantera en innovació, perquè acollirà districte digital, però també un hub d'empreses, un espai de cultura, un espai també pròxim a la Biblioteca Central i oci per als joves. Un projecte beneficiós per a la ciutat i que va a ser un compromís electoral del PSPB que el mateix president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, anunciava en el seu moment a Gandia i que ara afronta ja els seus primers passos per a ser una realitat. José Manuel Prieto ha recordat que este gran contenidor de dinamització és possible gràcies a la inversió del govern autonòmic que sempre diu correspon quan Gandia es necessita. Serà una inversió de la Generalitat Valenciana perquè solament a pulmó des de l'Ajuntament no podríem. El que demostra que quan negociem, quan dialoguem amb les administracions, quan demanem el que la ciutat necessita, les administracions corresponen. Nosaltres aconseguim el que volem en les nostres negociacions i l'èxit d'aquestes negociacions és un benefici per a la ciutat de Gandia, per a que tots els ciutadans de Gandia i la ciutat siguin guanyant. I és això el que hem aconseguit també en l'edifici de Correus. Una nova inversió, una nova injecció econòmica que a canvi rehabilita l'edifici i el posa a disposició de la ciutat. El Passeig d'Oliva acollia el dissabte una marxa de protesta per l'acomiadament que realitzava fa unes setmanes d'una treballadora del Servei d'Ajuda a Domicili de la residència La Carrasca, en esta ciutat. La manifestació, amb el suport de la coordinadora SAT País Valencià i del sindicat CNT, recorria diversos carrers de la ciutat per a donar compte de les males condicions amb les quals asseguren que han de realitzar les seues funcions aquests professionals que exerceixen el seu treball en el sector privat. Esta extreballadora de la residència situada a Oliva, Amparo Faus, es centrava davant els micròfons de Telesafor en les precàries condicions, no sols perquè fa retribucions, sinó falta de material, horaris i una forta feminització del sector. Regularitats, nosaltres teníem contractes en fraude de llei, nosaltres teníem, no es pagaven el desplaçament, cosa que estan convenis, que són coses molt bàsiques, no es pagaven el quilometratge, necessitàvem més material de protecció del que es donaven, n'hi havia companyera que no li donaven absolutament ningú material de protecció, guants, això hauria d'estar hasta prohibit, treballar sense guants, cursos de prevenció de riscos laborals, n'hi havia companyeres que no es tenien passat, reconeixements mèdics, que hi ha companyeres que fa anys que estan en l'empresa i no han passat un reconeixement mèdic. Faust manifestava que els problemes en la residència en qüestió van sorgir a partir de quan ella va entrar a representar al sindicat CNT i que les famílies i els usuaris no donaven crèdit al seu acomiadament. No, la meva persona, els usuaris que tenia jo, de fet, han posat denúncies demanant la meva reincorporació en l'Ajuntament i em porten molt bé els meus usuaris, els meus usuaris estan feliços. Finalment, és que estem a primera línia, són els usuaris i jo, perquè el jefe està en l'oficina. Per tal, en la meva feina estàvem tots contentíssims i han demanat la meva reincorporació. El 2023 serà l'any de la gran transformació del port de Gandia liderada per la inversió de 6 milions d'euros destinglados. Un canvi similar al que va tindre la platja en els anys 70 en l'auge del turisme i que ara pretén posar l'atenció en la zona portuària.
Així ho ha manifestat el portaveu del Partit Socialista, Vicent Mascarell, en el nostre espai de l'entrevista, qui a més ha avançat que pronte hi haurà un projecte d'un nou hotel en l'entorn portuari. El socialista i també responsable del Departament de Turisme ha detallat que l'alcalde José Manuel Prieto està treballant al costat de l'autoritat portuària de València perquè aquesta transformació siga una realitat. Projectes que passen per este nou establiment hoteler, però que també apunten cap a una solució al conflicte del Club Nàutic de Gandia o a noves iniciatives que generen economia i obriguen mercats internacionals. En breu, Gandia comptarà amb, probablement amb un hotel en l'entorn portuari, que estem treballant i l'alcalde intensament en desbloquejar la situació del Club Nàutic, que hem tancat una operativa i en el mes d'abril obrirem mercat en Àustria i Alemanya amb una operativa de 500 inicialment. Ens consolidem també a partir de Setmana Santa amb una operativa de 3.000 portuguesos. Vull dir, anem ampliant mercat per a intentar consolidar-nos com un destí que vagi més enllà de la temporada turística. I la temporada en esta ciutat és intensa, però no deixa de ser estacional. Projectes per a impulsar més cap al turisme. Aquest estiu arriba amb moltes activitats a les que se sumaran els festivals del Pirata i el Mediterrània. En aquest sentit, Vicent Mascarell ha afegit que Gandia vol posicionar-se com a ciutat de festivals perquè, diu, no es pot viure d'esquena a esta oferta d'oci. No obstant això, el portaveu socialista no descarta la creació d'un espai fix per a estos esdeveniments musicals que enguany posaran en valor la ciutat, però ha deixat oberta la possibilitat de buscar una ubicació alternativa. Si hi haguera oportunitat, se podria estudiar. En qualsevol cas, posar en valor la ciutat en els mesos d'estiu no està mal, perquè també la ciutat continua, deu de continuar viva, ni a comerç, ni a hosteleria, i jo penso que tenim que tindre una mirada que vagi més enllà de la platja. Gandia és algo més que platja, i Gandia no se pot tampoc pensar sense l'entorn marítim, però jo també parlaria del nostre terme en un sentit ample. Continuem amb més crítiques polítiques, ara des de l'altre costat de la bancada, des del Partit Popular. El candidat a l'alcaldia de Gandia per esta formació, Juan Carlos Moragues, ha realitzat el seu propi balanç de la presència de la ciutat en la Fira Internacional de Turisme, FITUR. El Popular ha assegurat que esta cita s'utilitza per a presentar projectes de tota mena que després no es materialitzen. Moragues ha presentat una relació de les principals propostes amb les quals ha acudit la ciutat a FITUR com a destinació turística. El Popular ha deixat en evidència la falta de concreció de cadascun d'estos projectes estrella que es donaven a conèixer pel govern local de Torna. Y en el año 2016 se anunció el Sansan Festival. El Sansan Festival que se tuvo que ir de Gandía por la cantidad de problemas que se les puso a este festival, que por cierto está en contactos conmigo. En 2017 se presentó Escena Gandía, que está cancelado, y Gandía 365 días al año. No voy a decir ni voy a repetir cuál es la situación de la playa Gandía, donde da pena de ver. Després dels Xecs Comerç o Xecs La Bici, entre altres, arriba ara Xecs Mondub, una nova aposta de dinamització del comerç de Gandia impulsada per l'Ajuntament amb els descomptes per a poder comprar en el Marketplace que aglutina a 87 establiments de la ciutat. La promoció és el llançament de 2.500 bons de 40 euros, dels quals el consistori bonificarà el 50%, és a dir, 20 euros. Uns avantatges que seran possibles gràcies a una partida econòmica de 50.000 euros que ha disposat l'Ajuntament de Gandia. Un aparador virtual per a comprar més de 90.000 productes a partir de la setmana vinent. Els vals descomptes estaran disponibles des de l'1 de febrer i fins a final de mes. Una aposta del Departament de Polítiques Econòmiques per a promocionar el comerç local en línia, com ha explicat la regidora Vicenta Ferrer. Té l'objectiu d'aconseguir la promoció, estimulació i dinamització del comerç online de Gandia. També incentivar i impulsar les compres i reforçar la imatge de la Marketplace Mondub del comerç de proximitat de Gandia fora del nostre territori. La promoció és de 2.500 bonos de 40 euros, dels quals l'Ajuntament bonificarà el 50%, és a dir, 20 euros, i per la que l'Ajuntament ha destinat 50.000 euros. Us es descompte que en esta ocasió no seran només per a persones empadronades a Gandia com en les promocions anteriors, sinó que ara es tracta d'una promoció oberta a tot el públic. Una iniciativa que servirà més per a donar una major visibilitat al Marketplace Mondub que es posava en marxa en juny de l'any passat.
Ya somos 80 y tantos vendedores, ahora hay 27.000 productos ya disponibles, pero para la semana que viene habrá unos 90.000. Se han creado los conectores para poder subir desde PrestaShop, de WooCommerce y tal, y eso, en unos días estaremos ya en los 90.000 productos. Un import de 220.000 euros és la quantia que té a disposició l'Ajuntament de Gandia per a millorar i ampliar el skatepark de Roís de Corella. Un projecte lúdic esportiu que avançava en Ràdio Gandia Seri Telesafor fa unes setmanes l'alcalde José Manuel Prieto per ampliar l'oferta als més joves i de la qual ara ja sabem la inversió total. Així li ho traslladava el propi alcalde de la ciutat als usuaris d'aquest recinte el passat cap de setmana durant la celebració d'una jornada de portes obertes al públic que visitava acompanyat de la regidora d'Esports Lídia Morant. José Manuel Prieto explicava als presents que l'obra s'executarà al llarg d'aquest 2023. Una actuació que consistirà en la plantació d'arbres, zones d'ombra, instal·lació de mobiliari urbà i millores en l'àrea infantil, a més de l'ampliació de la zona de skate. En total s'actuarà en 1.300 metres quadrats de 7.500 que té la zona. Anem a invertir en aquest espai tan utilitzat per als joves de la nostra ciutat, la zona de skate de Roís de Corella, amb una inversió de 228.000 euros. Començarem les obres en el mes de març i les acabarem dos mesos després, en maig. I serà una obra per a posar en valor aquesta zona, amb una ampliació de la zona de skate, una adequació dels jocs infantils, més zona per a practicar esport i també ombra, arbres i banys. Creiem que és una inversió molt necessària i no serà la primera. En vindran moltes més per a més i noves zones per a practicar l'esport. Per cert que l'alcalde de Gandia recordava que es tracta d'un projecte que ha sigut elaborat amb la participació dels usuaris i aficionats a aquest esport. L'obra l'hem feta comptant amb vosaltres, comptant amb els joves, preguntant-vos què necessitàveu, com faríeu vosaltres la nova zona de skate i què necessita aquest equipament per a que responga al que necessiteu cada vegada que veniu a practicar esport. És amb vosaltres, amb els joves, amb els qui hem dissenyat i hem projectat tota la inversió de 228.000 euros.